Tu casa a juicio. Aprofitant que la seva germana se'n va de casa, Ismael vol fer una xicoteta redistribució de la planta superior de la casa. La seva habitació és estreta i quasi com cap una taula d'escritori, però l'habitació de la seva germana és més gran i ara va quedar-se buida. Amb ganes de tindre una habitació amb espai suficient, Ismael està disposat a tot per aconseguir el seu objectiu. Tu casa a juicio. Així arriba Vicent, el nostre especialista en reformes, convençut de tindre el necessari per acabar amb el problema d'Ismael, però abans té que conèixer el repte al que s'enfronta. Buenas. Soy Vicent, bon dia. M'han dit que tens una reforma que fer? Sí, tinc aquests quarters con ir. Allà, Passa, passa. anem a veure què podem fer. Mira, Vicent, pasa. ¿Veus? Això és un cuarto y como podrás ver, así casi que le falta una rodeta para que sea una jaula d'un hámster. Sí, tu. Home, tu creus 25 anys així clavat? Sí, Porta sí. 25 anys, Vicent, de penitència. El quin ha que ficar-lo molt més gran. I així no cap. Pues en llit més gran tindrien que... I el vull de 3x3. A veure, i tens més... A veure, tens algo que puguem guanyar-li puesto o algo? Clar, si no, mira, la meva germana ara va casar-se. I on té... Lo que podíem fer és, mira, som al cuarto de la meva germana. Este és el cuarto de la meva germana. Ah, però este quarto sí que és més gran. Home, clar, que no ha disfrutat ella prou més que jo. I quina idea tenies en el cap, a veure, o... Pues havia pensat, pues, ficar així allí gran i allí deixar-me la part de l'armari i tot això. No sé, tu què dius? Perquè la teva germana se'n va de casa, no m'has dit? Sí, sí, ella se'n va ja, que no torni. Pues la solució està clara. Agarrem i a Vic i fora. I així te se queda un quarto de categoria, total. Si ja no té que vindre. Ole, por això, és de puta mare. Claro. Mira, i en este raconet podem fer un mueble bar. Ah, i també, vull una porta i fora que és que a la terrassa. De categoria, ahí fem una I vull porta. dos palmeres con els del guacho. I mira, i en el raconet que se queda podem ficar un jacuzzi així xocotet si vols. Home, si és mío grandet. Va, pues les palmeres, el jacuzzi, el mueble bar, el llit així grandó. Che, jo No, el llit ahí, tipo una cama redonda, ahí ya... Dix millor, dixos d'aulla. Ai, ai, que siga més còmode per tots. Vale, va, pues anem a fer una cosa. Dime. Vaig a cridar jo als equipos de la reforma i estem així en un moment. I comencem avui mateix a tombar del tabic. T'apanya? Però està fet. Vale, va. Eficiència 100%. Anem a ello. Aparcado. Bon dia. Així tenim... Vicent, com va la marxa? Encantat, així tenim a veure què li fem a l'home. Benito y Manolo, el equipo de la reforma. Sí, Vicent, ¿estás seguro que estas son obras? Pues estem en agost, és el primer que hem pogut trobar així en el... Ja intentamos, la dona sí que dedicada per mi. El tema en el fotut. Ara farem alguna presa per ahí. A veure, pues explico lo que vol fer l'home. Digues. La idea es adjuntar estos dos cuartos que te así. Entonces, vol tomar este tabic. Com veieu l'assunt? Molt bé, això està en un brazo fet. Jo tinc ni puta idea, me sap els oficials. Sí? Pot ser el primer. Jo vinc a trencar. Pues n'hi ha que trencar tot el que faci falta Però no farà estés falta ahí. una ajudeta també, eh? Ah, per supost, mira, jo viu d'un casco Sí, en... Home, ja contem en això. Això no s'escapa ningú. En què faré unes horetes extra? És que així passarem a veure l'amordat paga l'amor. Això. Ajuda-lo i després... Això no entrava en el programa, Però és la lletra xicoteta. Va, el casco i que ens donen un mono i un mai i aplicar el tabic. Anem a veure, mira, I això en un moment tenim el tabic fora. Vale? Anem Vale, va. Era una preseta que tenim a tots justos. Pues deixa picar. Ara, me meto tot això. Vinga, Vicent. Anem a veure. Faltarà la cinta de dia.
condir la faena, S'ha quedat a prou de puta mare, Hòstia, que si mola condir, sí. Si no mos pares, Wilton me m'està vist de tota la planta, Tu espera que s'independís mon pare i ma mare, veuràs com fem un loft així de puta Tu sí que mare. fas poreta. Tu casa a juicio. Bueno, germaneta, ja has vist l'embiscada que portem així. Res, dir-vos que disfruteu molt d'esta nova etapa i res, que enhorabona parella. Va per vosaltres.